L'Institut del Calamot és un centre de Gavà públic, escolaritza 850 alumnes, té uns 75 professors, té una oferta d'ESO, batxillerat i cicles formatius de manteniment, informàtica i administració. És un dels dos centres públics de Gavà, a més d'una oferta de 5 concertats, i és un centre que històricament ha tingut una imatge negativa des del municipi, tot i que el claustre mai ha pensat que això fos una cosa real. Aquesta sensibilització que tenien en el centre cap a aquest tema ens fa implicar-nos en diversos projectes per canviar les imatges del centre. I bàsicament n'hi ha dos projectes que són el que articulen tot el canvi del centre, el projecte de qualitat i millora i el projecte d'autonomia. Tots dos ens donaran contingut i un marc per poder treballar i canviar tota l'activitat del centre. I allò que semblava un impossible, a poc ha anat canviant i tenim ara un centre que és una primera opció dins de la prescripció, són un centre certificat en l'ISO, hem encetat i acabat un munt de projectes i hem millorat ostensiblement els nostres resultats acadèmics. El projecte que hem presentat en el Cercle d'Economia és un projecte que explica bàsicament com hem fet aquest treball en un àmbit d'uns 7 anys, començant quasi com si fos una cronologia de fets, com van començar a treballar en un projecte, quines inèrcies van fer, els resultats que se van assolir i com a poc ha anat canviant l'autoconfiança del professorat, l'autoestima i ens ha transformat en creure en tot el que fem. Els projectes han sigut moltíssims, perquè bàsicament nosaltres el que presentem és un projecte de centre que ha tingut aquests dos projectes que he comentat anteriorment com un marc, però que hem treballat un munt de projectes d'innovació, un munt de projectes de tota mena a destacar, per exemple, l'UAU, i a més hem tingut molta dinàmica interna per canviar els usos i els hàbits que teníem. Hem canviat tots els procediments del centre. Hem intentat que la gent no tingués en ment aquell cliché que teníem de l'institut de fa 10 anys i que comencés a pensar en un institut que mira molt cap al futur. Els objectius que té el centre són uns objectius que són de consolidació del que estem fent. Quan diem consolidar no significa fer el mateix, sinó significa tenir la mateixa esperit que hem tingut fins ara de com innovar, de com canviar les coses i que això avaluar-lo i que saber si funciona o no funciona per aplicar-lo, aquest és el sentit que tenim. Mantenir els mateixos objectius, treballar de la mateixa manera i ser molt crítics amb nosaltres mateixos a l'hora de portar a terme les coses, que és el que al cap i a la fi ens ha ajudat a transformar el centre. Sí que veiem un centre molt basat en les noves tecnologies, en el nou coneixement, treballant en xarxa, i això és un projecte que venen, és un projecte que té molt de consistent, perquè si al darrere no hi hagués tot el que expliquem, evidentment ni les famílies que són les primeres ni el professorat confiarien.